L'Ajuntament d'Hostalric ha decidit atorgar l'honorós títol hostalriquenc il·lustre a una veïna amb una llarga trajectòria de compromís, mobilització, implicació, solidaritat i ajuda als veïns i veïnes d'Hostalric. Per tant, el nostre reconeixement i el nostre més sincer agraïment. Tina. Moltes gràcies. La seva primera reflexió, la seva primera resposta va ser: per què jo, que no he fet res, quan hi ha tantíssima altra gent que ha fet moltes més coses que jo a Hostalric? Jo crec que aquesta frase no està escrita a les bases que en el seu moment l'Ajuntament va aprovar per distingir els hostalriquencs o hostalriquenques il·lustres, però hi hauria de ser, com a condició indispensable per ser-ho, perquè porta implícit molt més. Tot allò de donar sempre, sense esperar res a canvi, sense esperar un gràcies, sempre ajudar, no voler ser reconegut mai. Vaig quedar bloquejada, no em sortien les paraules, i amb la pell de gallina i llàgrimes als ulls vaig dir que jo sabia, coneixia molts veïns, que és el que ha dit en mi, que es mereixien aquesta distinció. Però que si el consistori havia considerat que aquest any fos jo, com a persona agraïda que sóc, ho acceptava i esperava no decebre'ls mai. Ets aquella que sap liderar sense imposar, guiar sense marcar el pas, ensenyar sense donar lliçons. Crec que això és com a resum del que sóc jo. Avui estem homenatjant una persona que ha dedicat tota la seva trajectòria professional i personal a treballar pel col·lectiu, a ajudar els altres, a teixir comunitat. I això és indispensable per fer avançar les societats. Necessitem més fines per construir no només l'Hostalric d'avui, sinó l'Hostalric del demà.